Bé, aquest és un vídeo que vull fer. Sabeu que aquests dies n'estem fent molts per dir-vos que us quedeu a casa, però aquest sobretot és un vídeo d'agraïment. Aquests dies la veritat és que estem rebent ajuda de molta gent de la ciutat i de fora de la ciutat. Moltes gràcies, en primer lloc, al personal sanitari, al personal d'emergència, als del SEM, als bombers, a les policies, que ens estan ajudant moltíssim en aquesta lluita. Gràcies a aquella gent que esteu treballant en diferents comerços, a les farmàcies, al personal de neteja, que també és essencial en aquests moments, a tota la gent que esteu treballant en el servei d'atenció domiciliària, recollint els residus, aquella gent que esteu garantint els transports públics. Segur que hi ha una llista molt, molt més gran de gent que ens esteu ajudant. A tots vosaltres, moltes, moltes gràcies en nom de Sabadell. Sense vosaltres això tampoc no seria possible. I estem fent un exercici de veritat, de gran, gran solidaritat a escala de ciutat. Per tant, gràcies a tots vosaltres, no defallim, continuarem lluitant i acabarem vencent. Gràcies a tots.